Ara veurem com es pot incorporar un subtítol o diversos subtítols a un vídeo de YouTube. És molt senzill i la veritat és que és bastant flexible després si voleu canviar-los, etc. Mireu, així tinc un subtítol que he generat, com heu vist ja en Screencast-O-Matic, que m'ofereix la possibilitat d'automatitzar aquesta generació de subtítols, encara que després s'hagin de corregir. I per a penjar el subtítol ho faig de la manera següent. De moment no m'interessa, el minimise, i me'n vinc a subtítols. Així tinc tots els vídeos. En este cas m'interessa penjar-lo en este vídeo, faig clic en el vídeo i me'n vinc a subtítols. Afegisc i el que faig és penjar un fitxer. Amb codis de temps, continue i busque la carpeta en què tinc el subtítol. Esta és la meva carpeta i este és el subtítol. Obric. I ara estic comprovant que efectivament el subtítol va al ritme de la veu, tot correcte. Publique. Ja tinc un subtítol publicat. Si vull altres idiomes, només he de traduir-los. Com puc traduir-los? Doncs agafe l'Apertium i quan ja el tinc així, només he de buscar el meu subtítol, selecciono el meu subtítol original, que és este, i el traduïsc. El guarde, després de guardar-lo, l'execute i faig totes les correccions que toquen, modifique, guarde i torne a YouTube i l'única cosa que he de fer és afegir un idioma. Quin idioma? Doncs en aquest cas és el castellà i afegim els subtítols. I novament el mateix procés. Comprove que efectivament el subtítol apareix quan toca i publique. Ja tinc dos subtítols creats, com veieu, el de castellà i el de valencià, i si me'n vinc al vídeo i active els subtítols, com veureu, subtítols en valencià, i puc seleccionar-los des d'ací, subtítols en castellà. Recordeu, això sí, que si en algun moment heu incorporat una introducció en Shotcut, després d'haver generat els subtítols en Screencast-O-Matic hi haurà un desajust de temps. És a dir, si començàveu a parlar en el segon 1 en el vídeo de Screencast i després li heu col·locat una introducció de 10 segons en portada en el vídeo, què passarà? Que eixa veu començarà en el segon 1 i ahí està la portada. Doncs no ens quadra. Què hem de fer? Hem de vindre així a una eina com Shifter, n'hi ha altres, però esta funciona bastant bé, i heu d'agafar el subtítol, el fitxer del subtítol, este. I sabeu que la vostra portada que heu fet dura 10 segons. Doncs el que farà és, si fem clic així en Resync, ens generarà un fitxer en què totes les pautes de temps s'hagin mogut 10 segons. No comença en el segon 0 el subtítol, sinó que comença en el segon 10, després de les portades. No té més complicació que això.